Bueno, en primer lloc, donar les gràcies al Consorci AOC per... Què prova amb aquest? O... Sí? Jo parlo fluix, eh? Se'm sent ara? Bueno, si no, ho dieu i... No, que en primer lloc vull donar les gràcies al Consorci AOC per haver-nos deixat... Sí, ara, parlo més fort o no? Que parin les obres. Sí? Ara? Més o menys? Tampoc no és de dir coses tan interessants. No, que deia, en primer lloc, donar les gràcies al Consorci AOC per haver-nos, bueno, deixat participar en la prova pilot i venir avui a explicar-ho, però sobretot el que hi ha darrere, no? De que ens facilitin les tasques del món de certificació digital, perquè realment jo entenc que és un tema molt complicat. Ho estem veient amb la presentació que ens han fet fins ara, de la història que arrosseguem i crec de la presentació que ens faran posteriorment, no? Jo, com a responsable d'Organització, Sistemes i Atenció Ciutadana, clar, haig d'abastar a l'Ajuntament de Castellà tot el que ens estan explicant aquí. I, òbviament, no òbviament, però no tinc, ni soc jurista, ni soc especialista en certificat digital, i, per tant, tot això se'm fa molt ferruc. Per tant, tot el que sigui el que han fet fins ara i el que ens presenten avui i el que entenc que s'estan comprometent de que ens faran aquest acompanyament amb el tema de certificat digital, ho agraeixo i crec que és imprescindible, no? Jo el que vull fer és, ja s'ha explicat la llei, s'ha explicat, però seria una pinzellada molt ràpida a l'experiència que hem viscut nosaltres i com ho veig jo com a tècnic implicat en aquestes àrees que us deia, no? Des del tema de sistemes amb el tema de, bueno, del Departament d'Atenció Ciutadana. A Castellà del Vallès som entitat de registre d'IDCAT des del 2004, vam ser el segon municipi a Catalunya en entitat de registre, però n'ha acompanyat en aquell moment amb el moment que es va crear l'ETRAM, que era la tramitació electrònica, perquè enteníem que era imprescindible, si hi havia una eina de tramitació electrònica, donar les eines a la ciutadania per a poder tramitar electrònicament, no? Que des de l'Ajuntament puguis donar el suport a les dues vessants, a la tramitació, però també a l'obtenció del certificat o les eines per tramitar. Jo entenc que ara estaríem una mica en aquest punt, no? De dir, hem de fer un salt, pel que hem parlat, pel que jo també vindré a dir de la llei de procediment administratiu, no? Per la maduració que ha fet, jo crec, tots plegats. Pues, per tant, hem de fer aquest salt, i aquest salt ha d'anar acompanyat d'una eina molt més fàcil i molt més usable, no? Que entenc jo que és l'IDCAT mòbil. A Castellà disposem un padró de 23.000 habitants. D'aquests, 18.600 són majors de 18 anys, per tant, susceptibles a obtenir fins ara el certificat digital IDCAT, i 19.100 majors de 16 anys, per tant, susceptibles, no? Aquesta massa crítica que podem arribar, susceptible a obtenir l'IDCAT mòbil. Fins ara, des del que deia 2004, des del Servei d'Atenció Ciutadana, que és on hi ha l'entitat de registre, hem expedit 2.500 certificats. Què hem fet amb aquesta prova pilot? No? Nosaltres, bueno, ens van explicar el projecte des d'una fase que no hi havia tot el tema d'obtenció del certificat de forma per internet, telemàtica, i per tant sols ens vam centrar en el presencial. Des del 21 de gener a Castellà del Vallès ja podem introduir les dades amb aquesta base de dades de la seu electrònica de la Generalitat i per tant els ciutadans disposar del sistema d'autenticació i l'IDCAT mòbil. Això s'ofereix des de l'oficina, des del Servei d'Atenció Ciutadana, que és on hi ha el servei d'entitat de registre IDCAT, i per tant les 5 persones que podien oferir, bueno, que estaven formades i acreditades per poder oferir l'IDCAT, ara també poden oferir l'IDCAT SMS. I després, a la seu electrònica, com veiem aquí, doncs el nostre amb els tràmits, i hem informat de com es tramita i les avantatges que hi ha. I paral·lelament, el que deia, s'ha activat amb l'eina de l'ETRAM, que és la que nosaltres utilitzem per la tramitació electrònica, l'acceptació d'aquest certificat. Per tant, quan s'accedeix als nostres tràmits electrònics, que és amb la plataforma l'ETRAM, que és el que s'ha explicat,
amb els tràmits que requereixin autenticació o per accedir a la carpeta de tràmits i veure l'estat dels tràmits, apareix una pantalla com aquesta, que el que fa és et permet entrar amb l'IDCAT SMS com a primera opció, perquè entenc jo que a la ciutadania és una bona pràctica de vendre aquest sistema d'autenticació, però com deien, fins ara han explicat, està integrat amb els certificats digitals i amb el clave. Que entenc jo que aquest és el mòdul que hi ha darrere aquí, és el vàlid, que és el que permet continuar. Això ja ho tenim operatiu. Què entenc jo? S'ha explicat, però faig una pinzellada, entenc jo quines motivacions. No? Ja? Hi hauria els aspectes legals i els aspectes tecnològics. Els aspectes legals, com s'ha explicat fins ara, la llei 39-2015, que entra en vigor ara l'1 o el 2 d'octubre, clar, detalla molt, no? I detalla molt, centrant-nos en això, jo m'he centrat a dos aspectes molt concrets que parla l'article 12, que les administracions públiques han de garantir que els interessats puguin relacionar-se amb les administracions a través de mitjans electrònics, però qual cosa han de posar a la seva disposició els canals d'accés que siguin necessaris, així com els sistemes i aplicacions que determinin en cada cas. Entenem nosaltres que l'eina imprescindible, i això ho interpreto amb l'experiència que hem tingut fins ara, amb els certificats, amb el DNI electrònic o fins i tot, bueno, no ho teníem integrat amb tot el que feia l'Agència Tributària, entenem que per complir aquest punt és imprescindible el projecte IDCAT mòbil. Hi ha un altre aspecte que parla també la llei, que parla de qui estaran obligats, no? Ja deia que faria sol una pinzellada. Parla que a partir de l'entrada en vigor de la llei estaran obligats a adreçar-se a les administracions públiques. Parla de les empreses, però també parla de les entitats. Clar, això nosaltres, i ja ens hem ficat, ja hem vist de que hi hauria els dubtes i ja estem començant a plantejar com parlarem amb les entitats, com els explicarem, però clar, significa que les entitats que tenen unes dinàmiques molt concretes, i els ajuntaments ho sabem molt, no? Ve el president, però ve un que ara el tresorer, ara ells estaran obligats. Per tant, com els podrem acompanyar o com els hi podem explicar com s'han d'adreçar amb nosaltres? I també com crec que tota la meva presentació anirà una mica en la línia, serà l'IDCAT mòbil ha de ser una eina. I després hi ha un altre aspecte que també parla la llei, que parla que reglamentàriament les administracions podran establir l'obligació de relacionar-se amb elles a través de mitjans electrònics per a determinats procediments i certs col·lectius de persones físiques que per raó de la seva capacitat econòmica, tècnica, dedicació professional o altres motius acreditin tenir accés a la disponibilitat de mitjans electrònics necessaris. Agafant aquest paràgraf que ja el recollia, no sé si tot concretament, però el recollia en part, nosaltres, a la nostra ordenança d'administració electrònica, ja vam regular que, per certs tràmits, el fet que ens comuniquessin a l'inici de la tramitació el correu electrònic, ja els acreditava tècnicament enviar-li les notificacions electròniques. Per què? Perquè les notificacions electròniques, com s'ha explicat aquí una mica, i suposo que ho coneixeu, parla que hi ha el sistema en certificat per rebre, però hi ha el sistema de paraula d'un sol ús. Per tant, un ciutadà que tingui un correu electrònic ja és tècnicament prou suficient per a rebre notificacions electròniques. Aquest símil que nosaltres hem fet, entenem que amb l'IDCAT mòbil podria ser extensible i crec que el que ara potser no té sentit, però a mig termini, podrà ser extensible de dir, no, és que no són les persones físiques, les jurídiques, les físiques també totes, perquè realment hi ha un sistema d'autenticació tan fàcil que pot obtenir tothom. Per tant, aquest aspecte que marca la llei també dona a peu a que sigui que puguem obligar a tothom, o en tot cas obligar, però promoure que tothom es pugui adreçar amb nosaltres electrònicament. Després d'aspectes tecnològics que has explicat i tots els que estem en aquest sector segur que podríem estar d'acord per un motiu o per un altre perquè no ha triomfat la tramitació electrònica. Jo no explicaré això, però sí que alguna dada que lligaria també amb les que havia explicat el Miquel. Nosaltres, amb dades de l'Ajuntament, l'any 2014 vam rebre per instal·lar
El registre d'entrada, 12.598, de les quals un 10% van ser de forma electrònica. Ja amb dades del 2015 ja van passar amb el 24,8%. Sí que és cert que això és degut bàsicament amb el tema de la facturació electrònica. El que haurem d'estar pendents és ara amb l'entrada en vigor de la llei de procediment administratiu, que segur, si fem les coses bé, això s'ha de disparar. I després també alguna dada perquè veiem, no?, que constate que la majoria no és de ciutadans, de persones físiques. L'any dels 800 tràmits electrònics que vam rebre, en aquest cas nosaltres era a través de l'ETRAM, 45% sí que necessitaven certificat digital i per tant tenia sistema amb certificat, però les altres no. Per tant, podríem dir que sols 366 van ser de ciutadans a través de l'ETRAM amb certificat digital. El tema de la regulació... És que em sembla... Perdoneu, eh? La regulació de l'ús d'identificació digital... És que aquí ha fet un... Perdoneu, eh? Que em sembla que... No, se m'ha girat una... Ho tenia diferent, però ho farem així, és igual. La regulació, no? El que dèiem, com regulem internament a dins de la casa per poder aconseguir el que dic que fem des del gener, no? De dir, nosaltres des de les entitats, des del Servei d'Atenció Ciutadana, oferim la possibilitat dels ciutadans de disposar d'aquest sistema d'autenticació i nosaltres, amb els nostres tràmits electrònics, ja l'admetem. Nosaltres, i una mica el que ens explicàvem, vam adaptar el de la Generalitat, adaptat pel Consorci O, que bàsicament és treballar tot el que regula quins procediments tindran d'actualització. Allà té molt més complex que parla dels organismes de la Generalitat, però els ajuntaments i sobretot els mitjans i petits és molt fàcil, no? O un departament serà qui ho promourà i l'alcalde serà qui ho aprovarà. Nosaltres vam fer un decret d'alcaldia que va aprovar el protocol, ho vam publicar al BOP i ho tenim publicat a la seu electrònica. I què fa? Determina el que ja s'ha explicat. Determina els aspectes tècnics i organitzatius necessaris per a la implantació dels sistemes de signatura electrònica per a cada tràmit o servei. Ja s'ha comentat, però insisteixo. Estableix com a criteri general que per a la identificació de la signatura electrònica dels tràmits i serveis electrònics s'admeten els mecanismes de nivell de seguretat mitjà o substancial, que, tal com defineix el protocol i com s'ha explicat, són la majoria de tràmits que la ciutadania fa. I, per extensió, són tots els tràmits que nosaltres tenim adreçats a la ciutadania a través de l'ETRAM. I després defineix en quins tràmits es considera que són de nivell alt i quins requeriria certificat digital. Però si els analitzem veurem que són molt pocs, si quan analitzem. Consideracions del pilot, no? De dir que amb la nostra experiència, no? I amb el que he ficat a la introducció de que no som especialistes o ningú de la nostra casa és especialista en certificat digital i gràcies al Consorci O no tenim per què ser-ho, no? Què hem vist aquests mesos que hem posat en marxa? Que realment pel Servei d'Atenció Ciutadana, que és qui fa el tràmit, és molt senzill. Segurament ara, quan es puguem comentar, explicar que es pot fer per internet, que es pot fer, fins i tot serà més fàcil per poder adreçar, d'explicar els dubtes que puguin haver. Les operadors de registre que fins ara expedien els certificats IDCAT no han tingut cap dificultat a entendre la sistemàtica. I després, com que ara actualment, com sembla que després s'explicarà, es fa a través de l'EACAT, que és una eina que ja es coneix, coneixem dins de la casa, tampoc no hi ha cap dificultat per entrar-hi, per accedir-hi i per facilitar. Per tant, entenem que la posada en marxa dins d'una organització de facilitar el sistema d'autenticació IDCAT és mòbil, no té cap complicació. I aspectes a millorar que seria millorar dins de la casa, que hem vist que ara ha passat aquests mesos en què ens hem quedat coixos. Potser no vam plantejar un pla de comunicació clar,
però no tant seria el pla de comunicació a la web municipal explicar-ho, sinó el pla de comunicació a l'oficina. No? Que a l'oficina, que és quan tens els ciutadans, que és quan un se't pot queixar de dir sempre em feu venir, és molt farragós, perquè ara em feu tornar a venir a portar aquest document, seria fer la pedagogia, i això ja s'ha comentat a la primera fase, que és quan hi ha aquest contacte, realment explicar-ho. No? I això no ho hem sabut muntar prou bé, pel que explicaré després, doncs, bueno, estàvem a l'espera, quan ja es faci més homogeni, que hi hagi més ajuntaments, quan tinguem documentació, però sí que veiem que això ens ha faltat i no hem pogut donar un missatge clar de, bueno, de dir, explicar i, o en quins casos fem l'acompanyament, no? En quins casos són els col·lectius que hem d'incidir més, que són els que els hi podem ajudar més. I després, lligat amb això, explicar els usos. No? Nosaltres a Castellà actualment es poden realitzar tots els tràmits electrònics que tenim a l'ELETRAM, que per exemple és el sol·licitud d'accés a informació pública, que és el que deriva el dret d'accés que ve derivat de la llei de transparència. Per tant, explica això, crec que és interessant. És a dir, hi ha una llei de transparència que defineix molt clar que els ciutadans tenen dret a demanar qualsevol informació. Podem fer presencialment, però també ho podem fer per internet. I per internet, no difícil, sinó amb un sistema que és molt fàcil. Per tant, vendre tot aquest, explicar tot això, crec que és el que ens ha fallat a nosaltres i el que és el que ens ha d'ajudar el Consorci, o entre tots hem d'explicar-ho això més bé, no? Als ciutadans, no? Que hi ha els tràmits de finestreta única empresarial, el tema de la llei de simplificació. Nosaltres tenim el paquet de tràmits que ofereix l'ELETRAM. Per tant, a través, doncs, per extensió, també podríem dir qualsevol ciutadà pot presentar una declaració de responsable i, per tant, obrir un establiment a Castellà. Pot fer un certificat digital, però pot fer un sistema d'autenticació fàcil, àgil. Bueno, tota aquesta explicació que fem l'IDCAT és mòbil, doncs, portat realment als casos pràctics. O a la instància genèrica, que seria de dir que pots fer qualsevol, pots aportar qualsevol documentació, pots fer qualsevol sol·licitud, no? A una instància. El que parlava abans un company que deia, clar, aquí hi ha els proveïdors privats, no? Nosaltres, el nostre proveïdor en aquest cas, que tenim la carpeta ciutadana, que és per tant la que completaria les dues potes que tenim d'accés electrònic de l'Ajuntament, seria la tramitació i la carpeta, que és on es pot consultar el padró d'habitants, es pot treure volants en calent o consultar el padró i altres serveis. Aquest, el proveïdor, ens ha dit que al setembre estarà. O sigui que aquí, doncs, faria una crida, no, als ajuntaments, i com que els proveïdors bàsicament són els mateixos, doncs, anem apretant el Consorci Oc, que ajudi, que faciliti, que apreti, però nosaltres hem d'apretar, perquè si no són ells, no, si no ens ho fan ells, nosaltres no podrem oferir aquest servei. No? I després nosaltres sí que, per exemple, a la nostra oficina d'atenció ciutadana tenim a la mateixa línia l'ORGT, no? Tota la gestió. Clar, que l'ORGT ja l'hagués utilitzat, aquest sistema, clar, ens hagués ajudat moltíssim a explicar, bueno, l'ús, no? De dir, és que pensa, jo t'ho dono, podràs anar allà, o allà ens haguéssim passat a nosaltres. Bueno, és un dels que ens han comentat que està treballant-se i crec que serà clau, per exemple, o CatSalut, o entenc jo quan hi hagi un ús més generalitzat de tots els ajuntaments. Serà molt més fàcil explicar, de dir, és que servirà per castellà, però serveix. I això veiem que ens ha costat, no ho hem sabut explicar prou i que crec, bueno, que hem de millorar amb la jornada d'avui i a partir d'ara. No? Les actuacions de futur que veiem, no? Lligat a una mica a el que hem après aquests mesos que hem estat i el que aprenem avui i el que entenc jo que ens han, no? Que hem d'anar millorant. No? Hem d'implantar aquest pla de comunicació que en aquesta jornada ja ens han dit que estan treballant, vale? La Generalitat, el Consorci Oc, per tant, ens serà molt més fàcil explicar si hi ha uns tríptics, si tenim un missatge, si surt per la tele, si hi ha molts més usos. Per tant, entenc jo que això ens ajudarà molt, però hi ha feina que l'hem de fer nosaltres, saber com volem explicar les oficines, com volem explicar les entitats, no? Per exemple, nosaltres, parlaré una mica després, però jo crec que hi ha a les entitats per tema de les subvencions, que totes les entitats volen subvenció i per tant han de passar per nosaltres, és imprescindible. Hi ha un moment que es fa formacions com han de presentar, com han de justificar, com han... Esclar, amb aquesta formació
que serà amb els diferents serveis d'esports, de cultura, caldrà imprescindiblement ara ser-hi nosaltres i explicar, i la tramitació electrònica serà per aquí, rebreu la notificació electrònica. Per tant, aquest pla de comunicació més genèric a les oficines, però segurament més centrat a col·lectius, és imprescindible. Nosaltres ho teníem pensat, però no ho hem fet encara, però entenc jo que això s'ha de fer, que és informar tots els tràmits de catàleg, del catàleg de tràmits de la nostra seu electrònica, la possibilitat de fer-se electrònicament. Nosaltres ara l'únic que tenim és, amb els que hi ha formularis específics, sí que diem que aquells es poden tramitar electrònicament, o alguns de molt ús, però no teníem el missatge de dir qualsevol tràmit que pots fer amb l'Ajuntament, pots fer-ho electrònicament. Vale? Els que hi ha un formulari específic, perfecte, però els que no, pots fer-ho tranquil·lament amb el tràmit de l'ETRAM d'instància genèrica. I, paral·lelament, explicar això, però explicar el missatge de què és el certificat digital i què és l'autenticació amb certificat, el sistema IDCAT SMS, les facilitats, l'ús, és a dir, aquest missatge molt més continuat i no tant, doncs, és a dir, ara vendrem, nosaltres vam treure potser la notícia de l'IDCAT mòbil, però l'IDCAT mòbil què és? No? Si no li veus no, tot el sentit, és el que creiem que no hem sabut vendre prou bé. I per completar això seria capacitar amb l'ús, no? De dir, sí que és cert que hem de vendre aquest missatge, no? En alguns casos és no cal ni vendre el missatge, sinó que les empreses ja ens venen a darrere. Quan els vam dir que havien de fer factures electròniques, ens hi hem trobat, o per almenys nosaltres. Hi havia gent que ni et van, sol et demanava el número, el codi, no recordo, no? Per presentar i ja està. Però hi ha hagut casos que nosaltres, amb els autònoms, amb el de castellà, hem format, hem explicat amb quina eina generar la factura. Fins i tot algun company meu que es va encarregar de fer aquest suport ha fet formacions de 4 o 5 o fins i tot ha ajudat a fer una factura en concret. No? Per tant, jo crec que d'això els ajuntaments no ens en podrem escapar. No? Perquè aquesta demanda de dir, si m'obligues, escolta, ajuda'm. No? Per tant, aquest capacitar l'ús crec que és imprescindible. Nosaltres el que era capacitar l'ús de plans formatius a la ciutadania vam intentar, fa temps ho estem intentant promoure, vam intentar fer cursos específics, però vam veure que realment té poc ganxo de dir, o és algun sector que ho necessita, però divina, que t'ensenyarem com tramitar electrònicament a les administracions. El que hem fet és, en formacions que ja teníem establertes per la ciutadania d'accés a internet, d'ofimàtica, de ficar mòduls, afegir mòduls d'administració i anar alfabetitzant digitalment, des del punt de vista de l'alfabetització digital, però afegint-hi mòduls d'alfabetització en administració electrònica, que entenem que no sols el serveix per la tramitació municipal, sinó per qualsevol tràmit que hagi de fer a l'administració. I després el que venia a dir, no? De dir, aquesta formació col·lectius específics, que n'hem intentat fer algun amb empresaris, amb entitats ja creiem, ja l'hem de començar a agendar perquè serà un problema que tindrem a partir d'allà, i buscar els col·lectius que realment tinguis, bueno, que veiem que sigui molt més fàcil explicar els missatges. No? I poca cosa més. La nostra idea era això, explicar, no? Com veiem des de castellà, que ja ho estem donant, que ja coneixem, no? Coneixem el que hi ha darrere, que ja tenim el vàlid integrat amb el nostre letrami i que és molt més àgil i que no ens ha donat cap problema. Venir aquí, donar aquest testimoni, donar la meva opinió i una mica, bueno, estar a la disposició per si teniu algun dubte en el futur o si avui ara voleu fer alguna pregunta més concreta de l'experiència de castellà. No? És cert que l'experiència de castellà ja és, bueno, s'haurà d'anar completant amb totes les novetats que avui ens expliquen, no? Que crec que serà un revulsiu. Els usos, segur. I després el sistema de donar d'alta també. No? El presencial pot arribar a ser residual, no? amb les noves eines que ens han presentat avui. I gràcies. No sé si hi ha alguna pregunta o... Si no, si surt després, no? Ara el que és més interessant, que és el que ens han explicat, és com, bueno, no? Què hi ha darrere i tècnicament. El meu era com un testimoniatge de que això sí que funciona i que és fàcil. Gràcies.